il·lusions. I ara que patim plegats, serem un sol batec. La distància no ha pogut separar els nostres cors. Ens queda l'esperança dins de tanta foscor. Ara que l'alba s'acosta, ara que la nit se'n va, arrel que vaig anar a Chapapote i bueno, ja vaig coincidir amb en Grego, que en aquell temps ell era el cap de protecció civil, i res, me va explicar un poc la feina que feien i això, i la veritat que me va fer il·lusió, i després en tornada ja, pues, ja me vaig posar en contacte amb ell i vaig fer les passes, que els cursos que han de fer per poder entrar a protecció civil. I res, després en Grego se'n va anar, va entrar en Pedro Martínez, també vaig seguir amb ell, i després també amb en Feliciano. Bé, en primer lloc, gràcies per deixar-me participar d'aquest acte. Allà on jo voldria destacar com va iniciar, no? Com va néixer aquesta agrupació de voluntaris de protecció civil de Cap de Pere. L'agrupació la va impulsar l'Ajuntament, quan en aquell moment era Val en Joan Pasqual i la regidora de Seguretat i Policia era en Laura Abril. Se va constituir formalment el mes de gener de 2003, encara que és cert que mesos abans se van fer diferents cursos i activitats per encoratjar la gent, per animar la gent a que conegués el que era protecció civil i volgués formar part d'aquesta nova agrupació. Inicialment eren tan sols 15 voluntaris i voluntàries, la majoria estaven vinculats a Creu Roja, jo crec que per l'experiència que teníem amb organitzacions de voluntaris i també per la intervenció en casos d'emergències. Si pensam què va ser l'element clau, l'antecedent que podria explicar el creixement de les agrupacions de protecció civil a Mallorca, jo crec que hem de destacar el fort temporal de novembre de 2001, allà on una bona part del nord de Mallorca va patir fort les conseqüències d'aquest temporal. Aquells anys, i jo crec que aprofitant una mica això, no, el govern balear i la Conselleria d'Interior varen impulsar d'una forma forta i clara aquestes noves agrupacions. A Cap de Pere, a més, havien tingut alguns incendis entre Cap de Pere i Canyamel, entre Calamací i Cap de Pere, però sobretot el temporal de novembre 2001 jo crec que és el que explica la necessitat de la creació d'una agrupació, en aquest cas de voluntaris, que pogués donar suport a les emergències, quan aquestes sobretot són d'aquest caire tan important, no? Els inicis 2003-2004, jo crec que un element també destacat és que varen tenir molt de suport de l'Ajuntament i de la Conselleria, que ens dotaren de material, uniformes, furgoneta... Jo crec que... Sempre m'ha cridat l'atenció. I ajudant a també, i sempre ha sigut, protecció civil sempre ha sigut algo que m'ha agradat. Enguany faré 4 anys, però som cap de protecció civil de Cap de Pere. Dura des de que tenia 14 anys, darrere del cap de protecció que hi havia, que era un Feliciano Casas. I quan vaig arribar net de 8, me vaig ficar de cap, directament. Nosaltres ens trobàvem bastant valorats dins del municipi i la gent que aprecia la feina que feim, que és tan altruista. Ara mateix tenim 3 vehicles, vale, una pick-up, un furgon i un Land Rover Defender autobomba, que aquest seria per extinció forestal. A part tenim una moto i una embarcació per donar suport marítim. Comencem a gravar. Vale. Bé, jo som Alberto, som responsable del puesto de mando. Vaig venir aquí a Cap de Pere a través d'en Feliciano, molt amic meu, i me va fer venir aquí, estar amb aquesta gent. I res, duc a Protecció Civil de l'any 98, y fa con 4 o 5 años. Mi nombre es Joan, soy miembro de la agrupación de protección civil de Cap de Pera aproximadamente desde hace un año.
desde hace 2 que nos mudamos mi pareja y yo aquí al municipio. Y bueno, decidí formar parte de la agrupación porque yo creo que no hay nada más grande que poder ayudar a la comunidad cuando se necesita. También vengo de Barcelona, de un par de agrupaciones de rescates, y bueno, una de las cosas de llegar aquí al pueblo era poder aportar mi granito de arena a los demás. El meu nom és Andreu Ortega, vaig entrar en el 2018, m'agrada ajudar els altres en protecció civil, i el que fèiem és sobretot fer incendis, inundacions, i que s'apunti la gent, menys si tenim més voluntaris. Joan Ortega, sóc un nou aspirant aquí a la agrupació. Fa del 10 de febrer de l'any passat vaig entrar en aquesta agrupació. Jo venc aquí perquè m'agrada ajudar el ciutadà i quan hi ha incendi o quan hi ha alguna sortida sempre m'apunt. Jo veig que tenia que veure en aquesta agrupació amb gent jove perquè s'està com un poc perdent. Me motiva és ajudar el poble de la meva part, som un dels més antics d'aquí. Incendis, rescats a Gilamà, bomberos, el que surt. El que surt. Ja que ho fem voluntàriament. Perquè satisfacció que dona un pic que has fet la feina és impressionant. Molt de gust. Si no, no seria aquí. Vull fer una menció especial a en Feliciano Casas, antic cap de protecció civil, que me va deixar el dia 2 d'abril de 2018, ja fa 4 anys, i bueno, té molt de mèrit en la agrupació de protecció civil, per tot el temps que va dedicar, i perquè ha sigut sempre una gran persona i un gran cap de protecció civil. Seus voluntaris a seguir endavant amb aquesta tasca que feis i que la pugueu fer per molts anys. Enhorabona. Gràcies. I la veritat que, bueno, anima a tothom que tingui temps això, que s'apunti per poder ajudar. Que van marxar.
que van marxar, que van marxar, i el seu record.